Abans allò posava negatiu, ara poso positiu. Sí. També jo crec que estem vivint un moment interessant en el que hi ha una generació d'artistes, i vosaltres en sou un exemple, que no tenen cap problema, i això no vol dir una falta de respecte cap a cap forma d'art, tècnica, que sigui. Tu vols expressar un sentiment, una idea, un concepte, i et construeixes un... Si no sabia què fer... En canvi, necessites doncs, explicar una altra idea, una altra història, el que sigui, i et converteixes en un pallasso. I saps dir que ets un tio versàtil, que en funció del que vols dir, doncs t'agafes, et fas acompanyat de professionals que t'ajuden i arriben on tu no pots arribar, però en aquest sentit vas fent, no? Això parlo de gent que esteu aquí, però us obsquene el Joan Català, sí, els animals, sí. I Joan dels Insectes. Vull dir que hi ha tota una gent que vinga fot-li perquè el que volen és dir coses, tenen ganes de canviar el món, poso per aquí. I des d'aquí, doncs, bueno, servir-se sense perdre, doncs, això, el respecte cap a una altra forma d'art. Home, jo penso que encara que tenim la sort en aquest país, que són moltes les companyies que creiem també amb les arts de carrer i que fem allò pensant que és el nostre espectacle. A mi personalment em passa que ja estic amb allò i ja em ve un altre i dic, hosti, no, serà aquell. Tot hem de parar, sí, sempre n'avancem una, no? Però sí que és veritat que hi creiem en el que fem. Cada projecte per mi és el millor, no? Sempre et sap greu que després dius, hosti, però aquell estava molt bé. Sí, però ara estic amb això, no? I quan estàs en això, no? I bueno, jo penso, però que sí que és veritat, que tenim sort, que tenim moltes companyies també que estan apostant-hi, eh? No són companyies grosses i ens hem hagut de reciclar. Si t'hi fixes, les companyies són sempre companyies amb poca gent, no? Relativament poca gent, perquè clar, un pressupost municipal no es permet de portar espectacles grossos com podien ser Comedians o Sarrugues, que aquests són companyies que han anat desapareixent, que aquests són els que ens van impulsar en els altres a dir, hòstia, jo també vull fer carrer, no? No? Que abans era això, feien teatre de carrer al carrer, amb els escenaris del carrer, no? Llavors hem anat canviant.